Bé, doncs, i quin record teniu de l'experiència que vam fer o què és el que destacaríeu més del que vam viure? A mi me va agradar quan vam anar allí que podíem parlar anglès, vam practicar molt francès també i vam aprofitar a practicar els dos idiomes molt. També vam fer visites molt xules de totes les èpoques de la història. Vam visitar castells, catedrals, l'església i a mi penso que a tots que nos va agradar més la de Futuroscop. Doncs sí, perquè ens vam divertir moltíssim, Sí, vam descobrir coses i ens vam divertir molt. I tant, i tant. També vam fer una part de treball que era un booklet que ho feien també conjuntament amb els de França i pues, també el que feien cada dia ho fèiem un resum i ho ficaven al booklet. Sí, també adjuntàvem fotos, no? I comentaris dels llocs que visitàvem. Això segur que quan sigueu grans doncs us servirà per a recordar el que vau fer aquells dies, no? Sí. I les activitats i tot que quedarà allà recollit. Molt bé. Un record molt maco. I bé, jo també el record que tinc molt bo és de la convivència, no? que vam tenir, el caliu que vam crear, no? entre vosaltres i nosaltres els mestres, no? I entre els companys de França. Va ser un caliu, no? Meravellós, vam estar superbé, tots molt units, no? Penseu també així. Sí, vam fer una rotllana i explicaven el que sentien, el que ens va agradar i enviaven missatges, vídeos als pares per dir-los bona nit. Sí, eren estones molt maques. Sí, eren les més maques del dia, com aquell que diu, no? El recull de la nit i tothom esperava la rotllana amb moltes ganes, fins i tot el darrer dia, després de la festeta van fer la rotllana, si us recordeu. Se va crear un caliu, meravellós. Inclús recordo que vau crear un himne, no? Un himne que el cantàvem allà on ens trobàvem a gust, no? I a l'autocar, amb alguna visita, a la casa que estàvem tots junts, no? A la tornada. Sí, amb el xòfer, que va ser un xòfer especial també. Sí, molt bé, una experiència molt maca. Molt bons records, que sí? Sí. Molt bé. I per finalitzar el projecte doncs, vam fer un acte de cloenda a la nostra escola on va participar doncs, la nostra inspectora, membres del Departament d'Educació, famílies, personal de l'escola i alumnes dels dos centres. I bé, finalment dir que va ser una experiència superenriquidora i inolvidable en tots els sentits i va ser una gran oportunitat per a tots.